El Consell Comarcal de l'Alt Empordà s'ha avançat a la Diada de Sant Jordi amb la tradicional marató literària. En aquesta 13a edició s'ha dedicat a Caterina Albert, l'escriptora escalenca coneguda com a Víctor Català. Doncs bé, avui doncs, comencem el Sant Jordi aquí en el Consell Comarcal amb aquesta 13a edició de la Marató Literària i aquest any, evidentment, doncs, va dedicada a Caterina Albert, també coneguda per Víctor Català, per l'efemèride, per la celebració aquest any de l'any Víctor Català en els 50 anys de la seva mort. Unes 150 persones han llegit ininterrompudament durant 12 hores fragments d'obres com Solitud, Drames Rurals o Un film, 3.000 metres. Bé, doncs són 12 hores de lectura ininterrompuda de les obres de l'autor, des de 8:45 del matí fins a 9:45 del vespre. S'han pogut apuntar totes les persones que volien llegir i qui no s'hagi pogut apuntar, doncs aquí des del Consell Comarcal se'ls dona aquest text per anar llegint. Entre els lectors cara al públic, el president del Consell Comarcal, alcaldes i alcaldesses de poblacions com Figueres, l'Escala o la Jonquera i altres regidors i consellers comarcals. En Nonat seguia amb la mirada del camí del cotxe, que ja era Déu sap on, i li restà, al fons de les ninetes verdes blaves, la vaga impressió d'aquelles suavíssimes plomes onejant sobre un rostre extremadament blanc i fresc.